L'ésser humà neix amb certes habilitats perceptives, motores, cognitives i socials que el predisposen a interactuar i comunicar-se amb l'entorn. Tot i així, durant els 2 primers mesos de vida, el nadó es mostra poc actiu en les seves interaccions amb els pares. La primera forma de comunicació és el plor, que serveix per buscar confort o alleugerir la gana. Entre la 6a i la 8a setmana apareixen els primers somriures i amb ells la capacitat d'intercanviar afecte i mantenir durant més estona la interacció cara a cara. Aquests primers intercanvis afectius donen lloc a una nova relació entre l'adult i l'infant, que segueix una estructura d'alternança de torns. Aquest diàleg es va consolidant entre el 3è i el 6è mes de vida, moment en què l'infant, gradualment, anirà augmentant la seva expressivitat i estructurant el seu comportament comunicatiu. Per potenciar aquestes primeres interaccions, és fonamental interactuar amb el teu infant en el moment en què està mostrant interès en alguna cosa mitjançant somriures o vocalitzacions. A més, el contacte cara a cara, fer sons, tocar, cantar, parlar de forma pausada i exagerada són pràctiques que ajuden a millorar la comunicació.